Bé, bona tarda, com esteu? Eh, avui volem centrar la nostra compareixença eh, denunciant i també fem una lectura des de la CUP de Constituent dels greus eh, atacs violents eh, de caire racista que han tingut eh, lloc a Castelldefels, però que també hem vist altres eh, actuacions violentes contra joves eh, de, que es troben en centres d'acollida com, a, com a Canet. Ja ho hem dit, d'entrada, nosaltres eh, creiem que són el resultat en forma de violència d'una estructura eh, de naturalesa racista, que és l'estructura institucional que sustenta, tant, eh, no, que sustenta la construcció d'un relat que entenem de justificació del racisme institucional. Intentaré desgranar sense allargar-me gaire com eh, ho entenem. Ens preocupa i mirem amb gravetat eh, tant eh, la, les declaracions que va fer l'alcaldessa de eh, Castelldefels, en què la senyora Maria Miranda, en què, com bé sabeu, en les seves primeres declaracions per donar resposta a uns fets, com ja hem dit, eh, greus, el que llegim de les seves paraules, eh, forma part d'aquest cicle d'aquesta, eh, dinàmica que justifica eh, el racisme i també que justifica fins i tot la violència racista que aquests, eh, joves, eh, i adolescents van rebre, eh, aquesta setmana, eh, a a Castelldefels. Primer perquè, primer, minoritza o eh, menys té la gravetat dels fets en les seves declaracions. Segon, perquè des d'una perspectiva institucional entenem que el mínim que podria fer l'Ajuntament de Castelldefels és donar una resposta institucional a l'alçada de les circumstàncies en lògica de protecció d'aquests infants, d'aquests joves sense referents familiars a, a Catalunya. I per el que ens trobem és precisament això, aquesta... aquesta eh, aquest menysteniment, el, eh, inclús arribar a justificar no, anomenant baralla de joves quan el que tenim sobre la taula eh, són uns atacs eh, violents i racistes. En aquest sentit, creiem que aquesta participació per part de les institucions no ajuda a resoldre el problema del racisme estructural, tant institucional com social, i que tampoc ho fan, i aquí també volem fer una alarma, una alerta, al paper d'alguns mitjans de comunicació en, a l'hora de tractar aquests fets. Eh, especialment en què ens trobem, per exemple, que alguns mitjans de comunicació donen veus a els mateixos, donen veu als mateixos agressors i, per tant, se situa, com deia l'alcaldessa eh, de Castelldefels, una dicotomia entre els joves del poble i els menes. No? que a més a més podríem entrar a reflexionar sobre l'ús de les paraules i el llenguatge. El concepte de menors no acompanyats és un tema jurídic que havia de servir per atorgar a aquests joves un lloc en l'àmbit de dret però per contra que ens estem trobant que l'utilització del terme menes, que és un, eh, es, esdevé un substantiu, un nom eh, buit de contingut, de context i de realitat social concreta, eh, el que fem és contribuir a establir una categoria que, a més a més, promou adjudicar determinats estigmes i, per tant, de certes representacions simbòliques que ajuden a facilitar o que ajuden a justificar aquesta violència. Per tant, no anem a l'arrel de la qüestió, sinó que ens situem en un pla en què eh, situem, deshumanitzem la realitat d'aquests infants, adolescents i joves sense referents eh, familiars o referents eh, en el territori eh, català i no fem prevaldre els seus drets com a joves, infants o adolescents, sinó que preval la seva condició de persones migrades. I entenem que en aquesta construcció hi ha una voluntat literalment eh, racista. Els joves migrants eh, no són nens, nenes, adolescents o joves, sinó que són menes, i per tant entren en una altra categoria dels drets. No entren en la categoria plena de drets. Si nosaltres ens, eh, ens preocupa perquè la trama de la regulació jurídica sobre la infància pivota sobre la protecció de la infància, en canvi, la trama jurídica migratòria és eminentment seguritària. I en aquest sentit també volem fer una doble crítica per la eh, resposta eh, del departament de la resposta que s'ha tingut a terme, que ha estat principalment seguritària i, per tant, la gestió d'aquests fets eh, correguts a Costell de Fels l'ha pivotat Mossos d'Esquadra en comptes de realment fer un treball comunitari, educatiu, sobre la necessitat de protegir aquests joves de de la violència eh, racista que eh, han patit. En aquest sentit també és important, no? parlàvem més del context eh, global, d'aquesta estructura racista que se sustenta gràcies al llenguatge, gràcies a les polítiques institucionals i gràcies eh, també el fet de no haver fet una lectura sobre quina és la responsabilitat des de Catalunya però des d'Europa en, en lògica colonial de eh, la situació que viuen aquests joves eh, que migren eh, sense acompanyants, doncs a banda d'això també entrar a parlar del model que moltes vegades des de la CUP Crida Constituent ho hem fet. Nosaltres, eh, el model de protecció a la infància, el model del sistema d'atenció als menors, entenem que és un model que presenta símptomes clars d'estancament eh, o més aviat unes evidències clares de fracàs. Entenem que la situació de col·lapse de la de Gaia no és quelcom puntual, sinó que va molt més enllà eh, i que aquest desbordament que se'ns explica del sistema d'atenció de i la sobreocupació és, és un problema eh, de fons i que acaba sent la part més visible però que indica eh, una magnitud de problemàtiques molt més profundes. Sense entrar en, en, en més profunditat, nosaltres volem tornar a posar sobre la taula quines eh, són les propostes que ja hem fet a més d'una ocasió al govern de la Generalitat, al departament eh, del conseller Elham Rani, que gestiona eh, aquests serveis públics. Davant de la manca de recursos, nosaltres entenem que la Generalitat ha d'acompanyar i adaptar els recursos a les necessitats d'aquests eh, joves per fomentar la seva contractació a través de polítiques actives del SOC. Eh, també cal procurar un augment immediat dels recursos habitacionals de baixa eh, existència adaptats a les necessitats vi vitals d'aquests joves, tutelats i extutelats. Establir una estratègia catalana contra el sense llarisme, que és una situació eh, preocupant. El que tenim la sensació és que la de Galla desitja que aquests joves, eh, assoleixin la majoria d'edat, tinguin 18 anys per, eh, deixar-los li, li, literalment a l'intempèrie, és a dir, sense llar i sense un sostre. També creiem que els serveis socials cal que assumeixin la seva responsabilitat amenada de la Llei de Serveis Socials i atenguin les persones sense llar, especialment amb eh, programes d'acompanyament amenes i exmenes en situació, insisteixo de sense llarisme així mateix, i en aquest cas, cas concret també hem trobat una absència i una incompareixença total, que ens consti, d'un acompanyament psicològic que estigui a l'alçada de la circumstància, de l'impacte que genera la situació de racisme viscuda eh, per aquests joves i que, per tant, la de Gaia també ha de vetllar per això. Segons, davant de la privatització i precarització del sistema d'acollida i del sistema de protecció als infants, eh, nosaltres exigim que la Generalitat reverteixi la política de privatització de l'atenció a la infància que està permetent que grans lobbies corporatius es lucrin amb un servei fonamental. Exigim un sistema públic de protecció a la infància i en relació a això, la setmana passada a la CUP de Constituent aprovàvem una mesura de mínims eh, en què eh, i es va aprovar àng que exigim al govern de la Generalitat que fes un estudi a fons sobre les condicions laborals i sobre eh com es donen els serveis per part de grans empreses i grans corporacions que s'han tornat professionals de presentar-se als concursos d'adjudicació dels serveis públics. Estem parlant de grans empreses, per exemple, com Clece, depenent eh, que és propietat del senyor Florentino Pérez, que a dia d'avui està donant serveis d'atenció social de tot tipus. També aquest tipus d'empreses donen atenció o han guanyat les adjudicacions de servei o d'atenció i de protecció als infants trobem una aberració que es facin, com hem dit sempre, eh, lucre, que es, faci, que es potenci els beneficis d'empreses quan estem parlant de serveis socials. I finalment, i torno al principi, davant de les polítiques migratòries racistes, nosaltres considerem que el que cal fer és eh, no a eh, contribuir i participar del compliment de la Llei d'Estrangeria, que entre d'altres vulneracions de de drets, permet que les persones que han estat tutelades no tinguin permís residencial i treball al eh, sortit de la de Gaia Cal, que donguem una resposta a aquesta legislació que és imparant a la Unió Europea amb una lògica d'Europa fortalesa, d'Europa que el que blinda són eh, les seves fronteres sense assumir en cap cas la seva responsabilitat eh, com, a, com a territori, com a estats-nació que han contribuït a l'expropiació en lògica colonial dels països d'origen principalment de molts d'aquests eh, menors. Nosaltres, quan parlem d'aquest racisme institucional, i ara ja acabo amb aquesta qüestió, Eh, parlem no? que el simple fet, eh, i faig un petit resum, de que es creï un circuit específic per a menors no acompanyats en el sistema de protecció eh, amb l'entrada via policial i l'adjudicació d'un número d'identificació policial és racisme institucional, que la creació de centres exclusius per mena protocols discriminatoris d'actuació tant de la Direcció General d'Atenció a la Infància i Adolescència, la de Gaia, i de la Fiscalia de Menors o de la Policia, com són les proves de dalt, d'edat són racisme institucional, que les incoacions d'expulsions, les identificacions agressives o les detencions il·legals són racisme institucional, que les interpretacions creatives de la legislació en matèria de protecció jurídica al Mador, com no establir un desemparament jurídic de facto, són, és racisme institucional, i així mateix, no assumir les tuteles o simplement no regularitzar aquests joves deixant-los desemparats a la que compleixen 18 anys, és racisme institucional. I a més a més, aquest sistema racista es reprodueix a través de paraules com prevenció, acolliment, protecció i benestar. Nosaltres entenem que eh, la ineficàcia del govern i el viatge racista de les seves polítiques, el que estan fent és agreujar un problema que és eh col·lectiu, consolidar una per hate eh en aquest cas de joves, però també de tota la població eh migrada. No existeix un model eh efectiu i sí, existeix un model de protecció a la infància és evident que no és l'adequat, que ha col·lapsat, que ha fracassat i, per tant, entenem que és una qüestió de país, però que eh, està totalment desbordat, és ineficient i no s'està fent cas a totes les denúncies eh, que, que hi ha sobre la taula, els informes del síndic, hi ha un llarg nombre d'estudis que han demostrat les eh, mancances gravíssimes del eh, sistema. Amb tot això, també, eh, donar tot el suport als col·lectius que tant a Canet com a Castelldefels estan donant resposta en lògica antiracista eh, i per tant també a la importància des de la base, des dels espais comunitaris, des dels espais locals de poder donar resposta a aquestes greus, a aquests greus eh, fets com els que lamentablement hem, hem viscut. Si teniu algun dubte i si no, doncs, eh, fins aquí ja seria el nostre, les nostres declaracions d'avui. Sí, tenia dues preguntes. Uh, uh, la primera, de Carles Puigdemont aquest matí uh, uh, ha explicat que tornaria a Catalunya si aconseguia fer l'acte d'eurodiputat. No sé si se'l creuen o no, o què poden dir al respecte. I l'altra pregunta sobre la Junta Electoral Central ahir eh, va resoldre que s'havien de treure tots els llaços grocs dels edificis de la Generalitat. Eh, què creieu que hauria de fer el, el Quim Torres? Si els hauria de treure o l'insteu que, que, que els mantingui? Hem tingut sobre la última pregunta aquest debat en nombroses ocasions. Hem parlat o se n'ha parlat bastament en els mitjans de comunicació, se n'hem parlat al Parlament de Catalunya i és evident quina és la nostra opció, a la simbologia, la necessitat de, de protestar en relació d'una situació injusta, entenem que és imprescindible mantenir-la en l'espai públic, que l'espai públic és un espai de debat, és un espai d'aportació d'idees, és un espai de confrontació d'idees en lògica democràtica i que pretendre tendir cap a uns espais eh, de suposada neutralitat imposada per a aquells que no estan d'acord amb les propostes, no és el camí. Eh, nosaltres, eh, el que entenem és que no no s'han de retirar eh, de, dels espais institucionals perquè entenem que mostren una protesta legítima que no té a veure en cap partit polític en concret, que no va de partits i per tant, no va d'eleccions, sinó que va de drets i de llibertat eh, d'expressió. Per tant, entenem que no s'han de retirar i sobre la primera pregunta que feies sobre el possible retorn de Carles Puigdemont, nosaltres, com sabeu, exigim la llibertat de tots els presos, el retorn en llibertat i amb garanties de tots eh, els exiliats i les exiliades però que si utilitzem segons quines promeses en lògica electoral, segurament el que estarem fent és un mal favor al moviment popular independentisme alimentant d'expectatives que potser ja hem vist que no es poden complir. No li toca a la CUP dir quina, quina credibilitat té aquesta promesa. El que sí que sabem és que la credibilitat del govern de la Generalitat, format per Junts per Catalunya i Esquerra, ja fa molt de temps que està en hores molt baixes i que eh, les eh filigranes electoralistes que es puguin fer ara tampoc eh són eh, la nostra prioritat d'anàlisi ni d'acció política.